Avui us vull explicar aquest conte, La perruqueria del senyor Carbassó. És un conte que vaig escriure ara fa un parell d'anys amb en Ricard Aranda, que em va fer unes il·lustracions xulíssimes, i que, escolta, he pensat, ja que hem acabat els desexplicats, doncs escolta, seguim explicant contes nostres? Som-hi, doncs. Mireu, aquesta perruqueria, aquest senyor Carbassó, són realment la pera. Però la història, abans d'arribar a la perruqueria i abans d'arribar al Carbassó, comença a Vilanova del Vallès, concretament a Can Nadal. Què passava a Can Nadal? Doncs que a Can Nadal hi havia l'avi Lluís i l'àvia Isabel. I l'avi Lluís i l'àvia Isabel, cada dijous, quan hi havia mercat a Granollers, agafaven totes les fruites i verdures del seu hort, les posaven en caixes, les carregaven al seu cotxe i baixaven, clar, això era en temps de no confinament, i encara hi havia el mercat obert, podien baixar fins a Granollers, que era dijous, i muntar la seva fantàstica parada. I quan tothom veia que havien arribat l'avi Lluís i l'àvia Isabel i havien muntat aquella parada, la gent embogia. Tothom feia una llarga cua davant la seva parada. I sabeu què? Que la resta de paradistes se'ls miraven així enforronyats i deien: ja els tenim aquí. Ja han arribat l'avi Lluís i l'àvia Isabel. Ells sempre fan el mateix. Arriben i en roben tota la clientela. Perquè ells diuen, es veu, que tenen un secret, que les seves fruites i verdures són tan fantàstiques perquè es veu que els hi canten cançonetes mentre les reguen. Però això no hi ha qui s'ho cregui. Jo crec que hi posen alguna cosa a les verdures, perquè no pot ser que tota la clientela que teníem fa un moment ara se n'ha girat cap allà. Alguna cosa els hi deuen donar, alguna cosa els hi deuen regalar. I sí, tu, arribava la senyora Maria. Hola, bon dia. Miri, em pot posar 1 quilo de cada? I l'avi Lluís i l'àvia Isabel, diligent sempre, 1 quilo de cada, escolta'm. I venia el senyor Ramon. Ai, escolti'm una cosa. Avui vull que em posi les maduixes, que la setmana passada eren increïbles. I també vull carbassó, i ceba, i porro, i enciam, i escarola, i coliflor, i així tot el dia, i vinga, anava anent, fins que ho venien tot. I quan acabaven, recollien i se'n tornaven cap a Vilanova. Sabeu què passava? Que, evidentment, l'avi Lluís sempre, quan arribava a casa, anava cap a l'hort, treia la manguera i començava a regar totes les fruites i verdures. I sí, mentre les regava, els hi cantava cançons. Els hi cantava, per exemple, digueu-me'n alguna. Què? Ai, és que no ho sento ara. Clar, normalment quan expliquem això en una llibreria, els nens ens fan propostes. Mira, va, en farem una de fàcil, va. Els hi cantava, per exemple: Sol, solet, vine'm a veure, sol, solet, vine'm a veure que tinc fred. O els hi cantava aquell altre que també coneixeu, potser, que diu: la lluna, la pruna, vestida de dol, son pare la crida, sa mare no vol. O en voleu una altra de més coneguda? Mira, també els hi cantava: fa el mico s'enfila i de mala maca, quan va en bicicleta, pedala. Un nino de llana és el meu amic, anem a jugar, farem... I què diu ara? Mac, dic, molt bé. Però si totes aquestes cançons l'avi Lluís les cantava mentre regava les hortalisses, i les hortalisses ballaven, contentes, xalaven de valent amb aquella música i aquella aigua que els hi donaven. I l'avi Lluís i l'àvia Isabel s'anaven a dormir sempre després de la bona feina feta. Però sabeu una cosa? Que quan es feia de nit, a l'hort s'encenia una petita llumeta. S'obrien unes cortines i allà sortia també un cartell que posava: la perruqueria del senyor Carbassó. Totes les fruites i les verdures desarrelaven els seus cossos i s'anaven com podien cap a la perruqueria del senyor Carbassó. I arribaven allà i ja el rebia el Carbassó. Hola, bon dia! Passeu, endavant! Us estava esperant! I és que les fruites i les verdures s'anaven a arreglar totes elles, sempre a la perruqueria. Passava, per exemple, la senyora Coliflor.
La senyora Califlor s'asseia amb aquella tofa blanca que portava ella i el senyor Carbassó, ai, hola, senyora Califlor, què farem avui? Farem un tinte lilós, un tinte vermellós, un tinte blavós. I la senyora Califlor, que era molt sentida, ella deia, ai, no, per favor, jo necessito un blanc nuclear, que així estic més guapa. Ai, per favor, senyora Califlor, és més clàssica que sembla de l'època de Mozart amb aquesta tofa que em porta, li deia el senyor Carbassó. I la senyora Califlor s'asseia d'aquella cadira, el Carbassó li posava aquella mena de bata gran que ens posen quan anem al barber o quan anàvem abans al barber abans d'estar confinats. I de seguida, abans de començar sempre el senyor Carbassó, un petit massatge. I quan acabava, treia els seus elements, hop, iau, a treballar. Xac, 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 zup, xac, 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 zup, xac, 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 zup, xac, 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 xac. I quan acabava de la senyora Califlor, ja venia el següent. I venia, per exemple, l'enciam cor de roure, l'enciam de fulles de roure, que l'enciam de fulles de roure duia aquell perfecte verd marronós que el senyor Carbassó, amb molta traça, s'encarregava de tintar ben tintat. I així un rere l'altre cada dia. I esclar, les fruites i les verdures estaven impressionants. Quan l'avi Lluís i l'avi Isabel les anaven a buscar estaven increïbles. Però sabeu què passava? Que el senyor Carbassó... Deixeu-me que us expliqui bé això, El senyor Carbassó tenia un petit problema. Era una mica, com us ho diria jo, criticón! Se'n reia dels altres i a ningú li agrada que se'n riguin d'ell, oi que no? Mireu, el senyor Carbassó trucava als seus amics a vegades i els hi començava a explicar ai, sí, doncs mira, avui ha vingut la senyora Pastanaga amb aquesta cua tan llarga que em porta. Jo li vull fer una cosa així, planeta, però és que ella no, amb aquests cabells mal posats. I això per no parlar de la senyora Ceba. La senyora Ceba, és que va, amb aquests 4 pèls mal posats al cap que no hi ha Déu que l'aguanti. Mira que està lletja la Ceba. Però esclar, mentre el Carbassó estava dient això per telèfon, va aparèixer ni més ni menys que la senyora Ceba. I ho va sentir tot. I la senyora Ceba es va posar a plorar, perquè la Ceba ja era molt donada a plorar, ella. I la Ceba se'n va anar plorant pel que havia sentit que havia dit el senyor Carbassó. I li va anar a explicar ni més ni menys que la seva amiga la Bleda. I la Bleda, que també era molt sentida ella, també es va posar a plorar com una bleda. I li van anar a explicar totes dues al senyor Bròquil. I el senyor Bròquil, quan ho va sentir que el Carbassó se'n reia dels altres, va dir, s'ha acabat el jo! És a dir, s'ha acabat el bròquil, que és el que acostuma a dir la gent normal. I el bròquil va decidir que a partir d'aquell dia ja ningú més no aniria a la perruqueria del senyor Carbassó. Allò era terrible. Va arribar el dijous. I l'avi Lluís i l'avi Isabel van baixar a l'hort. De fet, va baixar l'avi Lluís, que ell era més matiner. Va anar corrents. Va arribar a l'hort. Es va acostar per mirar les verdures i... No s'ho podia creure! Issa! Baixa! Vine a córrer! L'avi Isabel, què passa? Va arribar i... No s'ho podia creure! Allò era terrible! Les fruites i les verdures, que sempre estaven... estan totes així. Pansides, florides, escotxorromiades. No sé com dir-vos-ho. L'avi Lluís va fer-ho com va poder. Va anar a buscar una pinta que tenia per casa i agafava els enciams, que estaven tots pansits, els aixecava i tornaven a caure. Agafava la pastanaga, li pentinava la cresta. Allò era un desastre. Van agafar les fruites i les verdures com van poder. Les van posar en caixes, van baixar al mercat, van muntar la parada. La resta de paradistes... Ja estan aquí l'avi Lluís i l'avi Isabel. Segur que el que volen ara serà, com sempre, treure'ns la clientela. Però de sobte va passar una cosa que no havia passat mai. Mireu. La gent s'acostava a la parada i... Escolta, poseu... Quin
les vostres fruites i verdures! I així un rere l'altre. I aquell dia l'avi Lluís i l'àvia Isabel no van vendre res. Van tornar cap a casa. I sabeu què va passar? Que l'avi Lluís aquell vespre es va quedar tot pensatiu al porxo i es va quedar dormit fora de casa. A l'hort, per això, hi havia una revolució. Les fruites i les verdures estaven discutint. No tornarem més a la perruqueria del senyor Carbassó! Ja estem farts! Home, deia un altre, però que no heu vist l'avi Lluís i l'avi Isabel? Estan supertristos! No han venut res avui! Ja, però és que el Carbassó se'n riu de nosaltres i no mereix que anem a la seva perruqueria! I així, discutint els uns i els altres, van despertar l'avi Lluís, que va sentir soroll i va anar cap allà a l'hort a mirar què passava. Amagat entre unes plantes. Va al·lucinar. Va veure que les seves fruites i verdures estaven en assemblea discutint. Allò era una bogeria. I va seguir buscant per l'hort. I la va veure. Va veure aquella llumeta que s'encenia cada nit. I va entrar a través d'aquelles cortines i va sentir una veu d'un Carbassó que deia: hola, benvingut, passi, passi! Ai! Però si és l'avi Lluís! Avi Lluís, què hi fa aquí vostè? Carbassó, però què és això? Una perruqueria? Sí, jo em dedico a arreglar les fruites i les verdures perquè estiguin fantàstiques! I com és que estan enfadades amb tu, m'ha semblat sentir? Ai, perquè saps què passa? Que me'n vaig enriure d'elles i no els hi ha agradat massa. Home, Carbassó, això no està gens bé. Potser els hauries d'anar a demanar perdó. Ai, és que és una mica difícil això de demanar perdó. Digue'm una cosa, ara que esteu a casa, oi que costa a vegades demanar perdó quan ens equivoquem? Al Carbassó també li costava, però l'avi Lluís va tenir una idea. Li va dir: mira, Carbassó, saps què farem? Vine amb mi, que jo t'ajudaré. I l'avi Lluís va fer allò que tan bé sabia fer. Se'n va anar a buscar la seva guitarra i va començar a cantar. Escolteu-me bé, verdures, que viviu en aquest hort. El Carbassó us vol dir que ha comès un greu error. Aixequeu-vos i escolteu. Aixequeu-vos a casa, aixequeu-vos. Com n'està de penedit i es convida a ballar perquè és més divertit. I diu: balla, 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 balla amb aquesta cançó. Balla la robeta bona que porta el senyor Carbassó. I diu: balla, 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 balla amb aquesta cançó. Balla la robeta bona que porta el senyor Carbassó. I sabeu què va passar en aquell moment? Que totes les fruites i verdures van al·lucinar de que l'avi Lluís estigués allà i totes es van posar a ballar com a boges i van fer les paus amb el Carbassó. I no només això, sinó que totes una rere l'altra en fila van anar entrant a la perruqueria per arreglar-se. I escolta, deien: balla, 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 balla amb aquesta cançó. Balla la rombeta bona que porta el senyor Carbassó. I balla, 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 balla amb aquesta cançó. Balla la rombeta bona que porta el senyor Carbassó. Sabeu una cosa? L'avi Lluís i l'àvia Isabel el dijous següent van tornar al mercat. Els paradistes pensaven: no vendran res enguany! I ho van tornar a vendre tot. I aquest era el secret de la perruqueria del senyor Carbassó. Balla, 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 balla amb aquesta cançó.